El circuit d'Osona a Vic va acollir el passat cap de setmana la tercera prova del Campionat de Catalunya de kàrting. En aquesta ocasió, les categories que es van disputar van ser l'Aleví i la Cadet, categories que es caracteritzen per la promoció i foment dels joves pilots. El cap de setmana va estar marcat per l'abundant nuvolositat i l'amenaça de la pluja, que finalment va fer acte de presència durant la segona carrera dels alevins. Precisament en aquesta categoria a la Vila, la primera cursa va ser dominada per Adrián Errando, l'actual líder del campionat català. El jove pilot, que sumava una victòria al Vendrell i dues a Sils, sortia amb la pole i va marcar un fort ritme des de les primeres voltes, distanciant-se dels seus immediats perseguidors. Darrere seu, un grup de 3 pilots format per Pepe Arquer, Camilo Bobet i Enric Bordes intentaven atrapar-lo. Arquer, que no havia fet bons temps en els entrenaments i sortia una mica endarrerit, va avançar fins a 6 pilots per posar-se segon. El pilot de l'escuderia Osona va mantenir aquesta posició fins al final. En tercer lloc va entrar Camilo Bobet, que va superar Enric Bordes per una diferència mínima. La segona cursa va ser més disputada i va tenir la pluja com a protagonista. Després de 5 voltes, amb Errando i Arquer en primer i segon lloc respectivament, es va posar a ploure. Amb aquestes condicions climatològiques, la direcció de carrera va decidir aturar la cursa i els pilots van entrar a canviar els pneumàtics, un fet inèdit des de feia molt de temps en aquest certamen. Quan es va reprendre la carrera, Pepe Arquer es va posar al capdavant i va mantenir la posició fins a la darrera volta. En l'últim revolt, però, Adrián Errando el va avançar, entrant a la meta en primer lloc. Antolín González entrava tercer. Acabada la cursa, els oficials de carrera van penalitzar a 5 pilots, ja que els mecànics havien fet operacions no permeses pel reglament durant el període d'interrupció. La decisió va tenir transcendència a la classificació, ja que, entre d'altres efectes, Errando, que s'havia classificat primer, va caure a la segona posició i Antolín González, que s'havia classificat tercer, va caure fins a la quarta. El podi, doncs, va quedar definitivament format per Pepe Arquer, en primer lloc, Adrián Errando segon i Enric Bordes en tercera posició. Sí, a la primera carrera ha estat molt emocionant i al final he acabat segon. I a la segona carrera hem tingut que parar la carrera perquè plovia molt, hem canviat de pneumàtics i llavors a les últimes voltes ens hem enganxat i m'ha començat a raconar cap a fora. Llavors jo he tingut que frenar perquè si no m'anava fora, llavors ell m'ha guanyat. I en la categoria cadet hi van prendre part fins a 15 pilots. El vencedor a les dues mànegues va ser Bosco del Moral, que arribava a Vic com a quart a la general del campionat. A la primera, amb força comoditat, amb més de 6 segons d'avantatge sobre Lizard Santos, que va ser segon, i Xavier Lloberes tercer. La segona carrera, en canvi, va ser molt més ajustada. Del Moral va haver de suar de valent per evitar que Lloberes l'avancés i finalment va entrar a la meta primer, només mig segon abans que Lloberes. A la primera he sortit primer i m'he escapat fàcilment del segon i un cop ja tenia del segon una referència de 5 metres ja no m'han pillat. He anat augmentant la distància. En canvi a la segona el segon s'ha ficat darrere meu i m'ha seguit durant tota la cursa i m'ha estat més difícil. En tercer lloc, més endarrerit, va entrar Manel Cubo, que va realitzar una bona cursa i va superar Lizard Santos en la darrera volta. La primera cursa ha anat bé, només que a la sortida, si no m'haguessin donat, feia podi, i la segona, la sortida ha anat molt bé, m'he quedat on estava i he anat recuperant fins al tercer lloc. I l'última volta l'he vist que l'atrapava i m'he pensat on l'adelantaria per no fer el tonto, com m'ha passat algunes vegades, i ha sortit bé, he quedat tercer i molt content. Recordem que el Campionat de Catalunya de kàrting celebrarà la propera cursa del certamen el mes vinent. La cita serà els dies 16 i 17 de juny i tindrà com a escenari el circuit de Juneda.